El Centre Municipal Sagnier ha acollit una nova edició del Triatló Infantil Ciutat del Prat, un esdeveniment esportiu organitzat pel Club Triatló 1994, on més de 130 nens i nenes han superat amb esforç i constància les tres etapes de piscina, bicicleta i cursa. Enguany, aquesta jornada ha estat organitzada a l'estiu per aprofitar el bon temps. Avui tocava als infantils, hem fet un triatló, aprofitant el bon temps, que ja ens tocava, perquè sempre fèiem a l'octubre, llavors volíem canviar, perquè sempre ens plovia, llavors hem aprofitat ara el juliol. Ens ha perjudicat en quant a inscripcions, perquè hi ha molta gent de vacances, però bueno, hem aconseguit 138 inscrits entre totes les edats, d'entre els 4 fins als 16, o sigui que molt bé. Els nens i nenes han competit dividit en categories segons l'edat, des dels més menuts de 4 i 5 anys fins als cadets de 16 anys. Cada categoria ha fet un recorregut adaptat al seu nivell. Comencen els més menuts, que són els que tenen 4 anyets, llavors, clar, des dels 4 fins als 16 passa per menuts, prebenjamins, benjamins, alevins, infantils i cadets, llavors les categories van augmentant a mesura que augmenten els anys. I llavors neden a la piscina d'aquí del Camp Sagnier, surten pels voltants d'aquí de l'Estrella d'Am i la Caixa i llavors ja entren una altra vegada aquí a córrer. El triatló és un esport que cada any acull més adeptes, sobretot per la promoció als més joves des dels clubs i els casals d'estiu. El triatlón empezó en el Prat a practicarse de una forma solo para adultos y una de las cosas que estamos muy contentos es que ya se ha desarrollado, se está trabajando en escuelas, se está trabajando en niños de una forma, se está haciendo muy bien. Ambas entidades que están en el Prat y bueno, prueba de ello es este ejemplo, el ejemplo de esta competición y por eso queremos felicitar a los organizadores de este evento por el éxito que están teniendo. La prova de l'èxit és que el Club Prat Triatló 1994 ja ha omplert totes les places de l'escola pel curs vinent amb una setantena de nens i nenes. La revolució de l'organització.